Més, com és habitual, una volta passat ja el dia de l'inici del curs escolar en primària, que va ser el divendres passat, el grup municipal del Bloc Vers Compromís aprofita aquest moment de l'inici del curs per a realitzar aquesta compareixença pública per tal de fer una valoració bàsicament d'aquest moment, el moment de l'inici del curs i sobretot centrat en el que són les infraestructures educatives de la ciutat en aquest moment. I un any més, ja en són molts, ja en són moltíssims, hem arribat a la mateixa conclusió que expressem curs rere curs. Les infraestructures educatives de la nostra ciutat de Gandia continuen estant, des del nostre punt de vista, molt allunyades d'allò que el Bloc Vers Compromís considera una situació òptima. L'inici de curs està caracteritzat, com bé sabeu i bé heu informat en els vostres mitjans, per la supressió d'una gran quantitat d'unitats escolars com a conseqüència de l'increment aquell de la ràtio de alumnes per aula del 20% i l'augment de les hores lectives del professorat de secundària. L'altre dia, en alguns centres, van haver pares i mares i professorat que es va manifestar a l'entrada per tal de protestar per aquesta situació que any rere any va tornar-se més angoniosa. Aquests problemes que comentem, que han suposat, com dic, la disminució del professorat en alguns centres i el desplaçament d'altres professors a altres centres, perquè les seues hores lectives han desaparegut, s'afegeixen les tradicionals mancances d'infraestructures educatives. Ja portem dient-ho fa molts anys i desgraciadament la situació no ha millorat. Es parla de normalitat, sol dir-se, per part de l'administració educativa, que hi ha normalitat a l'inici del curs escolar. Bé, nosaltres no dubtem que organitzativament els centres, els que gestionen el centre, ho facin bé i així comencen. Però el que sí que no podem dir que aquesta normalitat pugui ser extensiva a aquesta situació de les infraestructures a les quals feia jo referència. El Bloc Vers Compromís considera, igual que va fer en públic en els discursos, que el ritme d'inversió de la Generalitat Valenciana en infraestructures educatives a la nostra ciutat és radicalment insuficient. Continuen existint a Gandia centres conformats totalment, en la seva totalitat, o parcialment per aules prefabricades. Tenim el Josep Camarena, tenim les Clòies, com a centres de primària, o, per exemple, el Tirant-lo Blanc en centres de secundària, on també continuen havent aules prefabricades. Nosaltres considerem que això que es vol vendre com a normal és totalment inacceptable en una societat del primer món com la nostra. A aquesta situació anòmala cal afegir altres circumstàncies particularment preocupants. Per exemple, no hi ha notícies de les tan necessàries remodelacions de les obres de remodelació de l'IES Tirant-lo Blanc, que ja fa molts anys que venen reivindicant la comunitat educativa i el conjunt de la ciutat. De la mateixa manera que tampoc no se sap res de les obres d'ampliació de l'IES de les Arenes del Grau. Res coneixem tampoc de la necessària remodelació del Col·legi Cervantes, així al nucli de Gandia, de la ciutat de Gandia. I, en fet, considerem que convindria avançar la necessària construcció dels nous centres que necessita la ciutat, tant de primària com de secundària. I una menció especial i particular s'ha de fer de l'Institut Ausiàs Marc. Una vegada tancada la possibilitat d'ampliar aquest centre, aprofitant el solar de l'antic cinema Boulevard, cosa que el govern del Partit Popular no ha impossibilitat o ha impedit en els últims temps, si no es produeix aquest canvi de qualificació, l'Ausiàs Marc tindrà uns problemes d'espai evidents. Però és que aquests problemes d'espais evidents futurs s'ajusta o s'afegeix que desconeixem quins són els plans per al present i per al futur d'aquest centre per part de l'Ajuntament i per part de la Conselleria d'Educació. És un centre que sabeu, perquè també ho heu publicat en els vostres mitjans, que necessita una remodelació urgentíssima. I l'únic que podem afirmar és que l'alumnat de l'Ausiàs Marc no està rebent les classes en unes instal·lacions òptimes. L'única notícia positiva a què podem fer referència, i també a l'hora que s'ha allargat, és el de l'inici recent de les obres de remodelació del Col·legi Sant Francesc de Borja després d'anys i anys de retard. Fet aquest ràpid repàs a la situació de les infraestructures educatives a Gandia, el balanç, un any més, per a l'hora de fer conclusions, no pot ser més decebedor. Una gran quantitat d'alumnat de la nostra ciutat, tant de primària com de secundària,
continua rebent classes en uns espais que la normativa emanada de la pròpia administració educativa considera inapropiats. Com a representants de la ciutadania, els regidors del Bloc Baix Compromís considerem que és la nostra obligació continuar reivindicant per a garantia que l'administració autonòmica realitzi un esforç inversor i dote la ciutat d'infraestructures educatives del nivell de qualitat que els gandians i les gandianes ens mereixem. I per últim, fer una referència a les declaracions dels representants de l'administració educativa autonòmica, i és que el descens de la natalitat o la disminució de la població nouvinguda no poden servir d'excusa ara per tal de continuar negant aquestes inversions en infraestructures educatives que la ciutat necessita i que, torno a insistir, ve reivindicant de fa ja, no diria segles, però sí, moltíssims.